Això és Can Pixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, dos equipaments situats a Sant Andreu de Palomar, dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Can Pixa. A fer la viu-viu! Bon dia del programa de Sant Joan. Sant Joan. Parlem de Sant Joan, el poble de Sant Andreu. Què és per vosaltres Sant Joan? Una festa. Només. Dins de les moltes festes, Eric? Cri-cri. Paraula maleïda! L'apuntem. Ho estava passant, no me recordo la paraula. Què has dit? Petal. Petard, i què diu? Petards. Pirotècnic. Sí, quin seria el vostre propòsit per Sant Joan? A mi ja m'agradaria veure si aquest any ja fem la flama del Canigó, com sempre. Perquè Clar, portem 2 anyets. És de bon dia, Pol, donem la benvinguda al Pol, al programa, Hola. que serà una veu més de Això és Can Pixa. Gràcies. Marta, comença tu. Cremar, i és que jo vull tirar petards i fer soroll, menjar coca de... Oh, la coca de Sant Joan. Això també... És que l'acabo de recordar allà, una coca ben feta. Una bona coca del barri, eh? El moment val la pena, però la coca en si no hi ha per tant, eh? Ui. No, però la coca, a vegades sucadeta amb... Com se li diu aquell alcohol? El rom cremat, no? El típic rom cremat. Doncs està molt bona. La veritat és que jo tampoc. Sí de que era aquell alcohol, però no he provat mai. Jo normalment el que feia era una copa de cava i un tros de coca, i ja està. La tota la vida cacaulat amb coca. Cacaulat. Ganxitos amb cacaulat està No, boníssim, és el la pitjor millor era quan cosa. feies les patates de bossa amb la Coca-Cola. Oh. I encara això estava bo. Estava boníssim. Estava molt bo. Però tornant a Sant Joan, la coca de Sant Joan està encara més bona. Compreu-ne aquest any als forns del barri, que ens coneixem. Eric també, tirar petards, petit. Ja, però és que em dedico a agafar una caixa sencera, amb uns amics, literalment, una caixa sencera, i faig una petita foguera de xinos. Llavors fan pu, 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 pu. Llavors, però l'encenc, i amb un xino que el poses dins, la flama que surt és lila. És una flama que 20 centímetres fàcilment de flama. L'alterra a 20 centímetres. Mesurat, eh? Criatures del barri de Sant Andreu, això no ho feu. Amb una regla, D'un adult, sisplau. Sí, però és bonic. Després és perillós. Episodis aquelles que feien piu i traien serpentines. I de les bombetes. Però aquelles Bombetes val la pena a Sempre, qualsevol edat. sempre. Sí, sí, sí. Recordes de quan érem petits que li tiraves les bombetes als peus als teus pares? I et deien, Allà, no amb la- facis això. Amb la mala llet de dir, fa! I li tiraves? Que guai. Jo me'n recordo que una vegada vam fer una trampa de bombetes, com 50 bombetes al terra, just davant de la porta de casa. I patapu, pu, pu, pu. No, però on posava les peus on deixes. Va entrar, vam per supercorrents, i va sortir però per la dreta i no va trepitjar ninguna. I vam dir, entra un moment. I va tornar a entrar per la dreta. I va dir, pots sortir pel mig? Ah, val, prum. Oh! Trampa. Però, vamos, la pitjor trampa de la història. Pol, tu què deies, el teu propòsit? Jo, a veure si aquest any fem la flama. Bueno, Home, sí, no? la flama es farà, però si la podem portar fins a Sant Andreu com abans de la pandèmia. Com era la flama? O com serà aquest any? Com s'espera que sigui Bueno, portar-la? a veure si aquest any es pot fer, però bueno, els altres anys anàvem fins a la plaça Sant Jaume amb la colla i allà ens esperàvem a que ens donessin la flama, que sempre hi ha molta gent i comencem tard sempre, però això ja és Bueno, de diables, això potser és és habitual. de sempre. És Sí, sí, típic, és típic, típic, tot és tradicional, català. clar. Si no Començar tard. comencem tard, no és una bona diada. Exacte. Bé, un cop agafada la flama, cap a Sant Andreu tots, algun cop hem anat amb cotxe, altres hem anat amb el bus d'alguns del casal de la Sagrera, i a veure com és aquest any, perquè en 2 anys o 3 ja hauran canviat una mica les coses. Però pots entrar al bus o amb un cotxe amb la flama encesa? No, Home, es Amb porta... el bus no entraràs amb una flama del Canigó, venint de tallar el Canigó. Home, jo, No, sí, però- jo recordo veure els corrents tots vermells amb la flama Jo encesa pensava i dir... que veníem Sí. caminant, No, corrents, és però que- caminant. No, sense caminant, És que ho he explicat jo he malament. vingut caminant amb la flama a la mà, sí. Ah, tu també l'has portat? Sí, un any. Va ser supergraciós i superdivertit, però clar, Però lo de la flama és del millor de l'any. Si vaig jugar amb la bici, i tal, No, però apagues. sí, és caminant, bueno, corrent per la carretera, però teníem el bus com a relleus. I al cas del casal tenien grups i deien el grup A, s'obrien les portes, baixava aquell grup, pujava l'altre, tenien superorganitzat, jo vull però la preguntar, satànica anàvem baixeu del tirats. cotxe en marxa? Que jo sàpiga, que jo recordi, no. Que jo recordi, sí. Ah, sí? Jo no, perquè devia tenir, doncs, no sé quants anys. Però recordo... No, aviam, gent, sisplau, no ho feu ara. Vull dir.
Com? Tenim molta influència, ho sabem. Ai, mare, això és que pixa, no feu aquestes coses que parlem. Ara les notícies sortiran 20 persones al poble de Sant Andreu, baixen del cotxe... I posant el cotxe en marxa, vinga, No, i escolta, i això de... Clar, perquè ja que estem aquí, com les fustes de la foguera de Sant Joan, de Sant Andreu, d'on es treuen, o sigui, com s'organitza tot aquest tinglado, diguéssim? Pel que sé, que mai he estat molt implicat en la foguera, crec que són mobles del poble, del barri, que es recullen, es fa una recollida així de vinga, qui pugui que porti mobles, i llavors al matí del 23 la colla es troba a la plaça d'Orfila, a la plaça Can Fabra, perdó, i munta la barra i munta també el que és la foguera. I duren fins l'hora d'anar fins a plaça Sant Jaume, que ja és cap al migdia, just a punt de la tarda. Clar. Sí, jo recordo que també era això, que posaven un cartell de porta el teu moble que no t'agradi. I sempre posaven un parell de palers sobre, perquè Els palers mai falta. Un parell de palers, no és res. I Clar, també... però és molt típic, no?, això de fer una foguera amb els teus col·legues i tal, i com llançar com les coses que tu no vols. De fet, és una de les tradicions com començar a llançar com coses que per renovar-te, no?, diguéssim, per fer el solstici aquest d'estiu que li Però el diuen. problema és que no es pot fer, però molta gent volia. Jo, per exemple, l'any passat vam tirar, quan es va poder fer, ens va vindre una senyora amb un carro sencer, no, és que vull tirar aquestes fotos que són de la meva filla amb el seu exmarit i que l'ha tractat Ostres, molt malament i les vull tirar. I li dic, és que no es pot perquè quan escrivin sortirà volant i surt volant el paper cremant-se i vete tu a saber on acaba. Jo crec que haurien de fer, si per fotos o coses així més petites, com una capsa de fusta, Clar. i Si això es va- tipus, La urna. poses allà. No, però el que Cap, està punt. clar és que les fogueres de Sant Joan sempre estan controlades, en aquest cas per la satànica de Sant Andreu, i en el cas de, jo que sé, de Sants, de Gràcia, doncs si és alguna foguera també està controlada per X persona, perquè no podrem fer mai nosaltres fer una foguera. Bueno, jo feia típiques fogueres que els meus pares sempre em deien apaga això, o els pares de famílies ens deien prou, perquè és que sortiran volant les coses, no és el que comentaven, i doncs la liarem parda i encara embrutarem més Barcelona del que està, no? Ara crec que és il·legal, És Sí. possible. Sí, muntar una foguera sèria, amb veïns o així, que abans era, bueno, pel que m'expliquen els meus avis, era molt típic i cremaven de tot, però ara està penat, suposo. Clar, però és que tot això, en plan, suposo doncs, que es remunta de molt enllà i com que els orígens de Sant Joan és una festa pagà on doncs, celebren el solstici d'estiu. Igual que el Nadal es celebra el solstici d'hivern, doncs Sant Joan toca a l'estiu. Per què? Perquè fa calor, ha arribat el sol d'ara, el sol d'estiu i ja està. I perquè és l'any més curta de l'any, no? També. També. No era la més llarga? Filla meva, si pràcticament a les 3 del matí està sortint el sol. Sí, cert. Que sempre les confong. Que a l'estiu el dia dura fins a les 8 i a l'hivern el dia dura fins a les 5? Que sí, però que sempre em No veus aquestes 4 hores de diferència? Bueno. Així que Montse i Meritxell, no? Boníssima aquesta, Marta, l'apuntem. Aviam, no sé si vau escoltar l'últim programa, vam estar dient molta estona la paraula bueno i no és correcta. Quina és la correcta, Marta? Tampoc. O bé. B és la paraula correcta per... Bueno. Creiem que és la paraula maleïda de l'últim programa i aquest programa L'estem buscant també la nova ara. Sí. Per ara tenim tardos? tenim ninguna. Tenim en És la plan, paraula, és cap. La paraula és cap. algun en plan també és. És possible. 5 vegades. Tenim moltíssimes paraules maleïdes durant tot el programa que corregirem al següent programa. Com us apuntem sencera, necessitem una llibreta sencera. Les cremarem a la foguera. Bona. Va, doncs, què voldríeu cremar a la foguera d'aquest any? Vinga, va. Quin enllaç de... El llibre de mates. El llibre de matemàtiques, m'agrada la idea. Català-castellà em sembla bé. I no el veus? Mates, una escaire, un cartabó, no perquè Matemàtiques contaminen. maleïdes. Això és plàstic. Però cremar el llibre de mates sencer no contamina en A l'escaire i absolut. cartabó van a la brossa. Jo crec que voldria cremar el 25% que s'ha d'implicar a les aules en castellà. Aquest 25% se'n pot anar directe a la paperera, a la foguera, A la a on brossa. sigui, però que no existeix. Jo tinc companys que el defensen. El 25%. Sí. No, però és que el Mare castellà no es de Déu, parla, tant. bla, bla, bla. Sí, tot T'ho diuen en català? No, ho diuen en castellà, però jo ho parlo Pues ja en català. Perquè... Doncs veus, per això aquest 25% aquest any es cremarà a la foguera de Sant Andreu. Jo vindré amb un paperet on apuntaré un 25% en castellà fora. A la foguera de Sant Andreu es crema sencer. I
potser existirà, òbviament que existirà perquè no tinc cap poder, però... Molt bonic. Sí. I de fet aquest 25% la Marta i jo recordem veure una manifestació Ui. a Sant Jaume. A la plaça Sant Jaume va haver-hi un dia que era una trobada de gegants, la de Sant Oriol. Sant Josep Oriol. Sant Josep Oriol. I hi havia una manifestació al 25% i nosaltres passant amb els gegants tocant la gralla i un es va començar a tocar una cançó en plan, com no volem ser una nació d'Espanya, però algú semblant una cançó d'aquestes Però tocant no la volem gralla el 25%. i jo em vaig girar i em vaig començar a fixar de riure, em fa tanta gràcia, uns parlant en castellà, el 25% no sé què, i nosaltres tocant la gralla amb els gegants, que va ser com, vale, crec que no t'està funcionant. Bueno, pobrets, ho intenten. Però llavors aquesta gent podria venir a Sant Andreu a celebrar Sant Joan. Els convidem tots i els posem i els diem ara a partir d'ara sou androvencs i androvenques, per tant, el 25% aquest no existeix. A casa. Us el guardeu a la butxaca i se'n va. Adéu. Sí. Sí, home, sí, però és que això tinc companys que el defensen i diuen no es parla, ja el problema és que el català es parla a Catalunya. El problema. Però tu m'estàs parlant en castellà, el teu amic m'està parlant en castellà, l'altre amic m'està parlant en castellà, l'altre, total que som 3 a classe que parlem castellà, i som 20. Fuà. 3 a classe que parleu castellà o que parleu Català, català? perdó, error meu, som 3. I és graciós dir no, el català es parla, no es parla gens. I quan parlen, els buenos, els lu, i de tot, ho diuen però així. Ja, bueno, nosaltres diem també molts castellanismes, entre d'altres. El Lu és... El lu és mortal. Però... Tenim que fer-ho. Ah, jo el Lu sí que el dic, però el tenim que... No, però per això existeixen com les festes pues, catalanes, com Sant Joan, Sant Jordi, com és La festa major. la festa major, com és Pere, Sant Pau, Sant Pol i Sant Petersburg. Totes les festes catalanes que ens ajuden a que sempre recordem quins són els nostres orígens, per què parlem en català i per què celebrem, en aquest cas, Sant Joan. De fet, Sant Joan és la festa dels països catalans, em sembla, no? Ah, sí? Crec que és perquè se celebra a tot arreu de Catalunya. A veure, hi ha moltes maneres diferents, més marcades potser, per aquí pel barcelonès i així. Tenim la flama del Canigó en forma de fogueres, però al Pirineu tenim falles, Les falles. que són patrimoni, crec. Sí, sí. És que la foguera és com un recurs que està com molt present a tot arreu, no? A les falles, allà dalt, Pirineus, no? el que has dit tu, i el que és la foguera de Sant Joan, sí, cert. En general, al Mediterrani, el foc és Anava a el dir, gran centre. és un Jo element crec que molt els fort. que parlem català ens està agradant massa cremar coses. En general català, però també al Mediterrani. Si estigués a Bueno, Itàlia, però si hi ha un Mentre dia no de facis l'any mal. expressament com per cremar coses, cremar com records que no vulguem i tal, doncs, que per mi endavant i que per mi es faci tota la vida. Vull dir, tant de bo, Cada que no dia- perdem mai cada dia aquestes és Sant Joan. tradicions. Cada dia Sant Joan. Cada dia, Home, sí. no per... Estaria bé, Hi hauria un cop a setmana. Hi hauria un moment que diries no vull més Sant Joan. Clar, però també hi ha el tema estaries dels acostumat. petards, doncs, em sap greu que també per les mascotes ho passi malament i Home, com doncs, la gent es queixi, sap greu, però acceptem Però- que és un dia, és una nit, que És vale, un que a dia. vegades Ho sap tothom. s'allarga una setmana per davant, una setmana per darrere i a Però ja vegades està. un mes al davant. A partir d'ara, que cada cop no anirem sentint més i fins al dia de Sant Joan, doncs això serà un boom de petards extremadament enorme. A mi aquestes setmanes prèvies m'han arribat a tirar globus d'aigua des de balcons. Per tirar petards. No. Està tirant petards a un parc a una hora que no hi passa gent, però que et cauen globus d'aigua Clar, també des hem d'un de balcó. respectar, jo respecto les hores de son de la gent. És No, a dir, no, si les tu hores tires- de son les respecto. Si tu tires un petard a les 3 del migdia o a les 4 del migdia quan la gent està fent la migdiada, em sap greu, posa-t'hi fulles. Però no us sorprèn a vosaltres el fet de que la gent que ven els petards visqui només d'aquest dia? Sí No, que és però- cert, les botigues de Sí, petards no ho en fan. No, general... no No, viuen però d'aquest per dia. exemple obren una vegada a l'any. No, però és que això que fan és que tenen la sucursal gran, Home, clar, perquè sí. jo he vist la Petardo CM, es diu així, que està a Barcelona, que és una botiga gegant, amb vidrieres gegants, amb tot l'escapat sencer. Però el dia Escapat. de l'any que fan més O sigui, ventes és el... Sí, home. Però, dia però de potser esclar. fan ventes Però- particulars, en el sentit de que jo, com a persona normal, Clar. vaig a comprar, però no com a associació, com a tal, perquè la satànica, No, perquè molta això gent utilitza... necessites tindre un permís. No, Exacte. un títol. Sense el títol Un no permís, pots comprar. Però durant l'any hi ha algunes que obren, És com una puntual de cada marca en un lloc de Barcelona, Sí, per però exemple, sí que obren. Jo recordo veure la Petardo CM, que està al centre de Sí. Barcelona,
És que jo hi he anat algun cop. El pots comprar, però és a quantitats més grans, perquè suposo que és per o festes o... Clar, coses més com a així grans. particular, però com a... és això, la gent Però jo ha de crec- viure d'alguna cosa, aquesta Jo crec gent. que la No, gent però crec que és com contractada- una petita feina que tenen durant l'estiu. T'anava a dir Sí. això. Jo crec que la gent que treballa d'això treballa el mes aquest de 1 de juny. Bé, pels oients que ens escolten per Campixa, si hi ha algun oient que sigui venedor o venedora de petards l'època aquesta, O hagi sigut. que Ha estat, contacti perdó. amb Això és O vulgui Campixa. ser. Ho vulguis ser. Tinc El seu plans de somni ser-ho algun any. sigui Home, doncs. vendre petards per Sant Joan. Home, si està informada i Sí, saps sí. que es fa un mes, punt, doncs mira. Si sap més informació que nosaltres, que no és difícil, El que és graciós és quan vas i li dius què vols i comences a escoltar, no, jo vull soroll, jo vull llumetes, jo vull colors, no sé què, jo vull una font. Però la gent t'informa bé, per què? Perquè, a més, o sigui, quan arribes, per exemple, si vas a Can Fabra, després hi ha el típic nen que té llumetes, el típic nen que té so i el típic nen que té les dos, doncs veus allò no sé què de colors, marabunta. sons, perfums, fins i tot olors per tot arreu, que no saps com existeixen tants tipus de petards. A mi em sorprèn la quantitat de petards que existeixen durant Sant Joan, Sant Pere i I en I general, sant en tot. general. I Sant Tot, però no exacte. tots els venedors s'enteren gaire, perquè hi ha alguns que No, hi ha et diuen alguns. coses i petards fa una altra. vull una font de colors, Sí, en sí, general. aquesta, està molt bé de preu, tinc una oferta de 3 Sí, sí. per 2, té aquí, ala, Sí. I al final que fa així guai, i treu, fa mig metre dalt i ja està. I et dura 2 Hi ha segons. alguns que literalment treuen una caca. És que hi ha alguns que dius, no, vull una així que faci colors, bonica, que sigui bonica. A mi em van donar avispas. Les I jo suposo que serà sí. així i tirarà algunes. Sí, sí. Piu, piu, piu. I n'hi ha algunes que a vegades Punt. no funcionen. No us ha passat mai d'obrir una Home, sí. capseta de no sé què i intentar com encendre-ho i després és com... Com va això? T'estàs 5 minuts esperant Com va? perquè no tira la maleïda avispa, la maleïda I quan font. se't queda a la meitat fa així i vas encenent amb por. La por és que és l'altra cosa de Sant Joan, la por de tenir la metxa a la mà, encendre el petard i com... Com que la metxa a la mà? Com si... Perquè l'agafes, la deixes i ja està. La metxa, No, la tu tens metxa. la metxa. Ah, la per metxa, fer la els metxa. petards. No, home, no, el petard en Home, sí. sí. Nens i nenes de Sant Andreu que escolteu, això és Campixa, sisplau, no agafeu mai els petards amb les mans, per favor. Agafeu una metxa, un encenedor, sempre supervisat el que sigui, però menys petard a les mans. No volem Soplete cap ja és un altre nivell, filla meva. Això et toca i va bé per encendre les metges. Sabeu què podríem fer? Podríem fer una petita secció de... parlarem amb persones de Can Galta en aquest què faran el dia 23, perquè Home. potser hi ha gent que no vol fer res, hi ha gent que diu és el dia més especial de l'any on sortim amb els amics a fer unes cerveses a la platja, després ho recollim tot, òbviament, no deixem la platja bruta. Ja m'agradaria. I venim a la festa de Sant Joan de Sant Andreu. Qui va tirar petards a la platja? És com una mica... Tu i jo. ruc. Bueno, vam fer un any i no em va agradar gens, perquè és com poses el petard a la platja I s'afonsa. i vulguis fer el que vulguis, jo què sé, tires una avispa, no vola, perquè té la sorra i va xocant i va fer i xoca. Vam tirar una granota i feia... I va Sí. anar 3 centímetres. Mira, això volia preguntar, quin tipus de petards tiràveu vosaltres aquests perillosos, per exemple les avispes, que deies, ai com molen, vull tirar una, i t'acabaven perseguint a tu. A qui més li ha passat? Avispes són els que volen cap a dalt. Però que mai volen cap a A dalt. No, mi però- sempre m'han perseguit les avispes. A mi les avispes m'han volat cap a dalt, però hi havia uns que eren com el Mic-Mac, que eren com uns mosquits, que això estava fet perquè anés de costat. Tenia un sensor. No, era un petard que tu ensenies i volava xiulant recte. I al final patava. I si t'agafava, patava. no. I em sembla que la meva àvia el va perseguir o alguna cosa així. Les granotes? Les granotes... Aquestes t'anaven a menjar el peu. I tant. Què dius? Jo crec Va, que les granotes mai les he tirat. Jo sí, Jo però sí, a mi però em feia molt molta poques. gràcia, Però perquè són- sortien rectes cap endavant. O sigui, no saltava. Jo sí que me'n recordo tirar diamants o piràmides, depèn de no, l'any. hi havia I vam un- tirar l'últim any que es va poder fer, vam tirar una que havia sortit volant cap a l'aire perquè anava girant. Podem crear un hashtag i que la gent ens ho pengi a l'Instagram de hashtag quin petard tiro per Sant Joan i que pengin una foto el 23 de juny. O abans, la setmaneta O aquella. abans o durant abans La o setmana- després o el dia. Sí. Us sembla? Des de quan surti això fins a Sant Joan. Exacte. No serà el mateix dia? Podria ser. Pot ser. Sí. Podria ser perfectament. Bé, doncs deixarem Abans. com la Abans. setmana Abans, després una miqueta. i la setmana els dies abans. Ens informen pel pinganillo què sortirà abans. Doncs quan surti això, doncs fins a Sant Joan una mica Llavors, després. anem a decidir ara mateix quin hashtag farem perquè la gent pengi les fotos a les xarxes socials. Vinga, Jo proposo el meu petard.
El meu petard, vinga. Anava a dir molt similar, però el meu petardo. Amb O. El meu petardo, Fujo escrit la costa. malament perquè ens agraden les paraules maleïdes. Jo faria... Un altre? Sí, Quim Petard 22. Sí, 2022. Quin petard. Crec que aquest em flipa. 22, Que m'any així molt més bonic. I, òbviament, hashtag Sant Joan, Revetlla, no? Revetlla... Hashtag Coca. Amb la cançó de Charango que han tret ara de l'any Ai, passat. ai, ai, Totes mare les meva, històries Sant- d'Instagram de la cançó de la foguera de Sant Joan. Home, va, escolliu una altra cançó. Millor que n'hi ha més. la d'Obrim Pas, de la flama. La flama. Hombre, que bé. La cultura està o Necessita és segura. La cultura és viva o la cultura és segura? És. Què volem? Ninguna. Cap de les dues! Paraula incorrecta! Ho hem fet volent, per conscienciar-vos sobre l'ús de la paraula. La caltara. La cultura és Catarra. segura. Catarra. Vale, vinga, va. Els catarres. Dos hashtags que són hashtags. Gent, ho sento, no soc Filòloga. influencer d'aquesta gent. Ja aquestes coses no les sé fer. Per tant, deixem per escrit i per veu, òbviament, perquè la gent ens està escoltant i no ens està escrivint, que farem dos hashtags que la gent ens podrà penjar quan surti aquest programa els dies abans o els dies després o el mateix dia de la Revetlla de Sant Joan amb hashtags Quim Petard 2022 i La cultura és segura. Hashtag i hashtag. Per tant, les xarxes. Aquests dos. I això podeu penjar les fotos a les xarxes socials o enviar-nos-les a DM, Direct message. a les xarxes socials de Can Galta i a les xarxes socials de la Lera. I Pol al final no ens ha explicat com seria el seu Sant Joan. Així que, Pol, et toca. I tu el teu tampoc l'has explicat? Jo sí l'he explicat. Ah, sí? Sí, sí, el que passa és que no m'escoltes, home. Bé, doncs el meu Sant Joan seria això, anar a veure la flama, poder-la baixar i fer l'entrada a Plaça Orfila i a Can Fabra amb gent al carrer, no com els últims anys, que hi havia bastanta menys, i amb una foguera com cal, que havíem cremat en una olla. Jo la vaig veure, no? I en una barbacoa, a veure... L'olla de fer els espaguetis. Esperem que aquest any la Hi ha els gegants allà Revetlla- pel mig. Sí, els gegants sempre hi són. Algun cop sí. Ah, però Me'n recordo l'últim que- any no, però sí. No, però un any... Potser l'últim any que es va fer de veritat. Crec que No, saps si tiraven va haver-hi un una any traca que- i estava quasi als peus Va dels haver-hi un gegants. any que vam fer un passadís i veu passar amb la flama. Avui estem aquí amb la Rosa, que serà la nostra primera entrevista que farem i bueno, pues farem diverses preguntes sobre Sant Joan. Així que dit això, bon dia Rosa. Bon dia. Si ens podries explicar una mica la teva experiència que has viscut amb el Sant Joan, tant de com eres petita i de com la vius ara. Val. Mira, començarem de com era petita. A casa meva érem 4 germans i em portava molts anys, amb el que em portava menys era 14 anys. Bé, doncs, tal com havia dit, jo de petita, el Sant Joan a casa meva ja els tenia molt viscuts. Jo era la petita de 4 germans, que em portava molts anys, amb que menys 14 anys, i el Sant Joan, en aquella època, es podia dir que a casa feien molta cosa, per mi especialment, però jo vivia al Guinardó. El Guinardó era més petit que o la mateixa mida que Sant Andreu en aquell moment, compte que tinc 80 anys ara, i les festes aquestes les celebraven tot el veïnat. Aleshores, el primer que es feia era anar per totes les cases i preparar la foguera. I el meu pare era de les persones que es cuidava de muntar les festes, i quan llavors arribava la diada, tothom sortia al carrer, tothom anava a la foguera i tothom celebrava el Sant Joan amb tots els veïns. A casa després doncs, jo tenia tota la meva família de germans que les bombetes anaven a dojo. Llavors hi havia els Vistos Garibaldis, que ara no estan prohibits. Sembla ser que no. I les pedres fogueres, que tampoc no n'hi ha.
No havia escoltat mai parlar d'això. Ah, pues sí. Has vist els Garibaldis, tu els rascaves amb una paret que fossin una mica gruixudes i ple, començaven a sortir llamanetes. I les pedres de fogueres s'estiraven a terra i feien el mateix. No està malament. Però, vull dir, aquestes coses. Clar, lògicament, en acabat, et vas fent gran i ho veus d'una altra manera. I jo tinc molt bona experiència amb les festes. Després dels 13 anys vaig venir a viure aquí a Sant Andreu. Aquí a Sant Andreu continuava sent com un poble, no era el mateix, que jo llavors vivia en una torre i la festa doncs es feia d'una altra manera, amb tots els veïns, i aquí doncs, ja quedaves una mica més limitat a casa o sortir a veure les fogueres. Per mi és una festa que m'agrada molt, m'ha agradat sempre molt. A mesura que em vaig fer gran, doncs, i era la manera que deixaven sortir sense l'espelma que la dia de Sant Joan, perquè llavors havies de sortir o amb la mama o amb algú, i podíem sortir doncs, una mica a tirar 4 petardos i passar-ho. Això està bé. Vull dir, l'experiència s'entén segons l'edat que tu vas avançant. Ara el Sant Joan per mi sempre ha sigut important, inclús ara no tant, perquè els anys també passen, però jo visc en una casa aquí, en una terrassa molt gran, fins que fa poc, un parell d'anys, mira, des d'abans de la pandèmia exactament, tots venien a fer el Sant Joan a casa i a tirar els petardos a la terrassa. Vull dir, això, en quan és la festa Sant Joan, jo primer anava amb el meu marit, últimament hem anat moltes vegades a la plaça Orfila a veure la foguera, després tornen a casa perquè cada un també sortia a la seva manera, però penso que és una de les festes més viscudes per tothom que visqui a Catalunya, però és que no és en si la festa ni els petardos, és el sentit que té per moltes coses. Clar, estàs amb la família i coses així. Sí, però tu has de pensar que, ja et dic, tinc 80 anys, a mesura que passaven els anys, el Sant Joan, a part de la celebració, era, per la nostra edat, una mica de llibertat. No. Clar, és una festa que podies sortir... No, em riu, m'ha sortit sol. És una festa que pots sortir i tens més llibertat que abans. Una mica més de llibertat. A celebrar el Sant Joan ho veies, doncs, no solament, diguéssim, ho feies amb els de casa, sinó que podies sortir. Podies a casa fer la foguera, generalment te la fas quan es comença ja a fer una mica fosc. No són a les 9, a partir de les 9 és quan pots sortir, i és el que podien fer. I entre els 17 fins que em vaig casar, perquè esclar, jo vaig casar als 20 anys, sí. Molts anys. Era a l'època que llavors sortíem una mica, i després a partir dels 20 anys vaig continuar celebrant amb la família, però també sortíem a donar la volta, vulguis que no. Això està bé. L'únic que no sortia de la meva família, ara, en aquests moments, i des de que els primers anys que va començar a festejar amb la meva filla, amb la Gisendra, es veia obligat a venir amb nosaltres, però li fèiem molts petards. I el dia que va casar no va tornar a sentir la verbena. Hi ha gent que no li agraden. Bueno, abans has parlat de les fogueres. Clar, antigament suposo que era que cadascú posava el que volgués, i ara hi ha una certa normativa, que és que un dia i una hora has d'anar a posar-los. Com funcionaven abans les fogueres, abans d'aquesta normativa? Doncs mira, podies començar un parell de dies abans. Sempre hi havia algú al barri que era el que s'encarregava de posar el pal de paller, diguéssim, perquè els altres poguessis anar posant les coses. Però aleshores, a mesura que la gent sortia al carrer i deia, ja està el pal posat, doncs començaven a treure les coses. Ja podies anar a agafar coses que tinguessis a casa i tirar-les. Més contents estaven. Sí, això està bé, perquè clar, ara, no sé si ho has vist, que ara només hi ha uns dies no ens deixen tirar certes coses per si surten volant, has d'avisar, has de demanar permís, clar, tot és com molt més rígid i no tens tanta llibertat com fa anys, però bueno, mira. I tu què ets més de prendre, cava o vi amb la coca de Sant Joan? Cava. Cava.
Vale. Cava, sempre amb el cava, això sí. Vull dir, jo crec que és el típic de la coca i el cava. I quina de les diferents coques que hi ha la coca de pinyons, la de crema i l'altra, aquesta, la de llardons. M'agrada la de llardons. A mi m'agrada més la de crema. Bueno, això de totes les cases passa. Has d'agafar Una mica de cada, perquè si no... Però al final tothom les prova totes. Això segur, li treus una cosa o li treus una altra, sempre te l'acabes menjant. Sí, tothom les prova totes. Bé, doncs, en general, quan anava a veure les fogueres, ja anaves, diria que mig sopat, perquè després és quan tornaves i es feia la festa. Quan jo era petita, la festa es feia al carrer, amb música el que volguessis. Sí. És veritat. Sí. Després ja anaves ja més gran i aquí a Sant Andreu hi havia l'embalat a la plaça Nadal. No crec que tu ja l'hagis aconseguit mai. No, crec que no. Doncs, i després ja més grans, a veure, continuem amb el mateix, que a part de la meva família, al tenir la terrassa tan gran, la meva escala, una escala que estava molt ben avinguts tots, i pujaven els veïns. Això està bé. Pujaven els veïns també. Així que... Fas família i fas amics de veïns, això és bo. Clar, això ja no es fa. O sigui, tu surts al carrer amb la família i ja és família, o quan ja ets més gran ja vas amb els amics, però quan ets més petita et quedes sempre amb la família i ja no surts ni veïns ni res. No, ja dic nosaltres amb els veïns, que per cert, un any vam tenir un problema. Ui. Vam fer una fondilla i se'ns va encendre la fondilla. Ai, mare meva. Vam fer el foc de Sant Joan a casa, amb bombers i tot. Però bueno, un espectacle sencer, petardos, bombers, aigua i de tot. Però bueno, ja va passar. Un Sant Joan complet, home, com ha de ser. Sí. I no érem tant la família, sinó que van ser amb els amics. Vam fer amb els amics només, i els meus fills s'havien anat a la casa que tenim a fora, ells a fer la seva verbena, i vosaltres a fer la vostra. I quan els hi vaig telefonar no s'ho van creure, eren sols a casa, però es van sentir. Bueno, mira, una experiència nova a dir. Sí, per això dic, d'experiències per Sant Joan en tinc moltes, i els últims anys que ens hem quedat més sols, el meu marit i jo, doncs hem anat a la plaça Orfila, ara, primera que amb la pandèmia no hi hem anat, i ara ell no... Bueno, està parat i no arriba a la plaça Orfila per anar-hi, ara ens quedem a casa. Bueno, però aquest any almenys a casa ho podeu fer, aquest any no hi ha ni pandèmia, ni hi ha res, o sigui, aquest any es pot intentar tornar una mica a aquesta normalitat que coneixíem abans. Ara la normalitat és anar 2 dies abans a comprar els petardos amb el meu net i poder encendre els petardos. Doncs ja està, vas 2 dies abans i compres, aviam, sobretot bombetes, que és el més divertit per tots. Jo crec que a tothom li agraden les bombetes. Sí, al meu fill li agraden els coets, uns quants coets fa per tothom, això és igual que la coca, una mica de tot perquè tothom estigui content. Exacte, i les fonts que també els hi fan gràcia a tothom. Està molt bé. Doncs bé, moltes gràcies, Rosa, per aquests 5 minuts amb la nostra entrevista i moltes gràcies per totes les teves experiències explicades i dites. Moltes gràcies a vosaltres. Suposo que la meva és com molta gent de la meva edat. Són experiències que ens agraden a tots i ens agradaria escoltar cada dia, això no en tinguis dubte. La reflexió que farem avui és el fet que hem d'escoltar la gent gran, ja siguin avis, tiets, però gent gran que tinguem al voltant de casa, que ens expliquin coses que ells han viscut, coses que els hi han passat i els agradaria saber, més que saber, els agradaria explicar-nos les seves experiències, les seves vivències. És molt important escoltar la gent gran que tenim a casa o inclús gent gran que hi ha al parc i ens volen explicar coses, sempre ho hem d'escoltar perquè són maneres divertides i entretingudes d'aprendre coses que no sabíem perquè o ja no existeixen o ja no estan o que tu mai se t'ocorreria fer-les. Així que jo recomano a tots de tant en tant parlar amb la gent gran que tingueu al voltant i que us expliquin les seves experiències del dia a dia. I ara us deixem amb
La secció del Ferran i la Laia. Avui us venim a parlar de la nit de Sant Joan. Doncs sí, en concret us parlarem sobretot de llegendes, rituals místics i així coses relacionades amb aquesta nit tenebrosa. Sí, li agrada dir el Ferran. Sí, la part fosca, la part encantada de la nit de Sant Joan, la nit de les bruixes. Exacte. Abans d'això, explicar l'origen, per així dir-ho, del nom del dia. Vale. Per què es diu Sant Joan? Doncs es diu Sant Joan perquè va néixer Joan aquell dia. I direu, bueno, doncs molt bé, en plan, no sé, és com algo... Moltes felicitats, no? Sí, no? Feliç aniversari. Clar, però no, és que la part curiosa és que Sant Joan és l'únic dia que celebrem un naixement, és a dir, en tota la resta de Santoral se celebren les morts, saps? I això és una cosa bastant curiosa que no la sabia i, doncs, mira... Nada interessant. Exacte. I també és bastant interessant la història que té darrere el naixement de Jesús, anava a dir, de Joan, ja ens estem liant. Sí, de Joan. Que, segons explica l'Evangeli de Lluc, molt bíblic tot, Zacaries, que va ser el pare de Sant Joan, bueno, Sant Joan no, de Joan. Sí, perquè en aquell moment encara no era Clar, encara no era sant. Que va ser el pare de Joan, era bastant com reticent a tot el tema de l'embaràs i no estava gaire pel cas, la veritat. I això, no sabem com, li va fer perdre la veu. Però el dia del naixement de Joan va recuperar la veu miraculosament. I per celebrar aquest miracle va com començar a encendre fogueres i tot això. I llavors aquí surt com tota la història de les fogueres, però surt la història com cristiana. Clar, és a dir, com ha sigut una mica norma durant tota l'època del cristianisme, no? S'han anat adaptant les cultures i les tradicions que hi havia en Sí, exacte, això no neix amb el Joan, per dir-ho així, saps? Vull dir, perquè és per pura lògica és impossible que una nova cultura, una nova tradició arrasi amb totes les altres d'un dia per l'altre i es morin totes la resta de tradicions anteriors. Moltes han mort, moltes tradicions paganes, per dir-ho, que no han arribat amb l'època del cristianisme, han sigut anteriors, sí que han mort, han estat perseguides, però altres s'han adaptat, altres s'han mantingut amb aquest tipus de relats bíblics. Sí, ara veurem que hi ha moltes que explicarem, que és que realment les fem avui dia. Sí, exacte. El cas és que lo de les fogueres ja venia d'abans, és a dir, anteriorment es celebrava el dia més curt de l'any, res a veure amb Joan i el seu pare que va perdre la veu, etc. Es celebrava el dia més curt de l'any, amb fogueres a la platja, com avui dia, la gent de famílies d'anys feia el mateix que fa nosaltres ara. I es celebraven tradicions que es consideraven poc cristianes com va arribar el cristianisme. No cal dir més, es feien orgies al voltant de les fogueres que s'encenien durant la nit de Sant Joan. A més, també eren nits on es feien alguns rituals místics, com dels que us parlarem més endavant avui, i on participaven sobretot moltes dones que es dedicaven a fer remeis amb plantes i altres tipus de coneixements d'aquest tipus, que són el que s'ha anomenat les bruixes, no? Sí, era molt en plan de lluar la terra, lluar el sol, sobretot per això aquesta relació com amb el sol, el foc. Era una manera com de demanar un bon any a la terra, doncs, normal. Bueno, això pel que sigui, quan van arribar els cristians no els hi va fer molta gràcia, però s'han mantingut aquestes tradicions d'alguna manera. Hi ha alguns rituals peculiars que cadascú es cregui el que Exacte, sí, cregui. després ja debatrem. Nosaltres només explicarem els rituals com se suposa que s'han de fer per gent que diu entendre d'aquests temes. Exacte, sí, ho hem tret tot de fonts superfiables. Superfiables i bueno, que cadascú cregui. Exacte, mira. Començarem sobretot amb rituals de fertilitat i purificació. La majoria van relacionats amb tot el tema de purificació, per no dir tots. Però, en concret... Hi ha un que no va relacionat amb res, però ja el veurem. Ja, després parlarem d'aquest, és bastant graciós aquest. Ritual de fertilitat i purificació. Hem d'anar a la platja i saltar 7 onades. Això també està bastant relacionat amb l'aigua, perquè a Sant Joan ho relacionem sobretot amb foc i tot això, però també relaciona molt amb l'aigua, per Joan, perquè... Bueno, tinc entès, hi ha molts pobles que fan les seves pròpies tradicions relacionades amb l'aigua de les seves fonts. Sí. Si saltes més de 7, tampoc... Doncs si saltes més de 7, proveu.
ja ens direu què passa. Proveu sota les conseqüències dels vostres propis actes, perquè si feu explotar el món o alguna cosa així, nosaltres no ens farem responsables. Exacte. I també està l'altre ritual, que és el de purificació, que és saltar fogueres, però que això és molt típic, vull dir, Molt típic, sí. Això és bastant fàcil. Això, purificació, seria d'alguna manera expiar, no?, tot el que creiem que hem fet malament, tornar a començar. Sí, és que en general Sant Joan es basa molt en deixar enrere lo dolent, visualitzar les coses bones que volem que ens passin. A mi si m'has de donar a triar entre saltar una foguera o saltar 7 onades, em sembla que em quedo amb les onades. Jo ho feia de petita. Ah, sí? O sigui, el típic, no?, que estàs allà per una onada i saltes. Pues és això, és que és molt, no sé, molt típic. L'únic que, clar, no sabia que era un ritual de fertilitat. Potser m'hagués pensat, saps? En plan, no sé. Però bueno, per sort, seguim sent una persona. Està molt bé. Després hi ha més rituals. Bueno, un altre... Aquest sí que és bastant comú. Això fa molta gent. Sí, això també. Les peticions. És a dir, d'alguna manera, a mi em recorda una mica els propòsits d'any nou. Sí. Coses que volem que ens passin. Ara, hem estat investigant, recerca exhaustiva. Exacte. I pel meu TR vaig haver de buscar tant. No es pot fer de qualsevol manera. Clar, és que no ho fem del tot bé, jo crec. Potser nosaltres diem, és que fem aquestes coses i no se'ns compleix mai. Doncs per algú és. Segons aquesta gent és perquè no ho estem fent. Clar, és que no, a veure... Què hem de fer, em preguntaràs. Què hem de fer, Ferran? Bueno, o sigui que m'ho preguntes. Què t'ho pregunto? Per començar, necessitem un llapis. Però per què un llapis? Explica. Clar, diràs, molt bé, hem d'escriure un llapis. Fins aquí arribem tots. Però ha de ser un llapis. Clar, és que no val bolígraf, no. Per què? I tampoc val llapis de mino, perquè és més plàstic. Bueno, ja hem de fer un spoiler. Ha de ser natural, és a dir, la gent que entén d'aquestes coses... Que no som ni el Ferran ni jo. No, aquesta gent diu que hem d'intentar vincular-nos al màxim a la natura, als àmbits naturals, i per tant necessitem el més natural possible per escriure en el paper, que seria un llapis, amb el carbonet. Sí. Si ja voleu anar al màxim del natural, us podeu fer vosaltres mateixos el llapis i el que vulgueu. Si teniu temps i ganes... Però un llapis. Un cop tenim un llapis, escrivim les nostres peticions al paper. Ara, aquí jo crec que està la triquinyuela, per dir d'alguna manera, el trampantojo. Hem de ser molt específics escrivint les peticions. Sí, és una cosa... Clar. Aleshores, cal ser molt específics. Sí, el més clars possible. Si no, no funcionarà. I això és una cosa que s'utilitza també tant com per demanar coses que volem que ens passin. Poden ser materials o no materials, en plan, és igual. I també s'utilitza per deixar enrere com males coses, males vibres, per dir-ho així, coses dolentes que ens hagin passat. I és important no barrejar en el mateix paper les dues. Bueno, és que no hem de barrejar en el mateix paper res. Perquè no es confongui, no? Exacte, cada paper ha de ser una cosa diferent. Perquè si no ens fem un lío tremendo. No, el destí es perd, no? I potser ens fa complir alguna cosa que volíem oblidar i ens fa oblidar alguna cosa que volíem. Exacte. Llavors, no. Aquest és bastant típic, sí. Aquest és fàcil i... Aquest no té gaire risc per provar-lo. Bueno, ens hem deixat una cosa, per encendre el foc, també, natural. Bueno, no són gaire naturals els mistos, però hem d'encendre amb mistos. Aviam, si voleu més natural, feu foc vosaltres mateixos. Sí, però se us acaba la nit si heu d'estar amb les pedretes. Amb les pedres no, va bé amb la pell del coco de dintre. Ah, mira. Molt bé, això és tot. Després, la interessant. La interessant i peculiar, per dir d'alguna manera. Bueno, si es pot dir peculiar. Peculiar fins a molts punts molt difícil de creure. Aviam, molt difícil per no dir impossible. Però bueno, no serem nosaltres qui... Potser algú s'ho creu. Sí, i tant, i tant. Us explico primer la llegenda. És a dir, és una tradició vinculada als pallers de pedra de l'Aranyó, que si busqueu a Google veureu que són unes pedres que suposo que deuen tenir cert interès turístic i o geològic, i hi ha una llegenda vinculada a elles. La llegenda diu que hi havia un peregrí, que alguns diuen que era Crist, algunes fonts, no sabem què pensar, així que direm que és un peregrí. Sí. Va demanar asil a un pagès de la zona i li va demanar de dormir a la palla de l'estable, que és una cosa que no costa res, perquè al pagès no li costa res, no li costa diners, i al peregrí tampoc. I el pagès li va dir que no tenia palla, que no volia. Ja va captar que eren llargues el peregrí i va sentenciar: jo avui no dormiré a la palla, però tu dormiràs sobre la pedra. O sigui, clar, imagina que una persona estranya vingui a ordenar-te on has de dormir. Clar. No sé. Aleshores, se suposa que tenia raó el peregrí i d'alguna manera aquell home va acabar dormint a la pedra i s'arrepenteix tota la vida. Això és la llegenda. Sí.
Aleshores, què té a veure la llegenda amb la tradició? L'únic que té a veure és que passen al mateix lloc i que d'alguna manera es vinculen, perquè no té res a veure. No té res a veure, realment. En les pedres aquestes, els pallers de pedra, són 2 monolits grans, però escampat pels terra del seu voltant hi ha pedres d'un tamany més petit i són moltes. Aleshores, diu la llegenda que si tu ets capaç de comptar totes les pedres que hi ha al voltant d'aquestes roques, que són moltes, 3 vegades, i que et doni el mateix número durant la nit de Sant Joan, canvies de sexe. Bueno, aquí és on sorgeixen els nostres dubtes, no? Aquí, si només fos aquí, des del començament. Ara, diu la llegenda també que mai ningú ha aconseguit, que sempre donen 3 números diferents. Exacte, sí, aquesta és la cosa, que sempre donen 3 números diferents. I bueno, clar, també si algú li hagués passat no hi hauria manera de creure-s'ho, no? Ja, sí, ningú s'ho creuria. Sí, és que t'ho imagina't tu, que et ve algú... Hi ha gent, jo he llegit que hi ha gent que hi va, en plan... Clar, hi ha gent que va cada any a comptar això. Clar, segur que sí. Però bueno, això és tot sobre aquesta llegenda. És que sí, és bastant curiosa. Que... No sé, i tampoc sé en quin moment es relaciona com aquesta llegenda amb el cristianisme. Perquè és com una mica... Segur que el cristianisme... I ja està, però tu, Ferran, tu creus en aquestes coses. Aviam. Aquesta última... No. Aquesta última la descartem. Només per la cara que ja he explicat, més ho explicaves? Jo no hi crec, la veritat, perquè a mi, jo sóc ateu, tinc una mentalitat molt poc cristiana, però ja més enllà de la religió, tot el que sigui creure en aquestes coses extrasensorials... Sí, tot el místic. Em costa, espiritualisme, i aquestes coses. Sempre ho he vist tot amb una mentalitat una mica més científica i no tinc aquesta fe que altra gent sí que té. Ara, trobo que és molt interessant l'origen d'aquestes llegendes, que moltes vegades hi ha indicis per dir, hòstia, que això podria ser veritat i que això és quan és més curiós de tot. Sí. Però tot i així no puc creure, no tinc el do natural de creure. El natural de creure. Jo, bueno, en aquestes coses, tipus, aquests rituals de fertilitat, tot això que m'ha explicat abans, doncs no crec que saltes 7 onades, no ho sé, però no ho crec. O sigui, jo també ho veig en aquest sentit des d'un punt més científic. El tema fertilitat, per exemple, sobretot. Tema purificació, mira, encara pot haver un passe, per dir-ho així, però no, en general no crec. M'agradaria potser més creure en tot el tema d'energies i aquestes coses, perquè conec molta gent que sí que hi creu i... Doncs... Curiositat, no? Sí, però més que perquè vull creure, curiositat de saber, en plan, realment què senten les persones que creuen, sobretot en les energies, saps? Molt interessant. Però bueno... I ja està. Vols afegir alguna cosa més sobre això? No, jo crec que ja ho hem dit tot. Home, és bastant... Jo aquestes coses no les sabia. No sabia cap llegenda d'aquestes. A veure, el típic de saltar sobre foguera i tal, però no sabia, tipus, la història darrere, saps? Exacte. A mi m'ha cridat molt l'atenció el fet de que siguin coses que venen ja d'abans del cristianisme i que es mantinguin exactament... Bueno, exactament. Més o menys, sí. Tradicions molt semblants. Vull dir, les fogueres és peculiar. Bueno, hem après molt, no? Doncs sí. I abans d'acabar, perquè no podem marxar d'aquí sense deixar un toc sardanista, per dir-ho així, és avisar-vos, dir-vos que el dia 23, el dia de Sant Joan, hi ha ballades tant a Torredembarra, a Banyuls de la Marenda, a Mollet del Vallès, a Arenys de Munt, a Sant Cugat del Vallès i a Tordera. Això és el que surt al portal sardanista, segurament hi hagi més. Però bueno, nosaltres no ho sabem. Un portal web de confiança. Sí, aquest sí que és de confiança. Si voleu saber coses del món sardanista, aquí us explicaran fets reals. Exacte. I no místics. I doncs res, fins aquí la nostra secció del podcast. Us esperem al següent programa i que us vagi molt bé. Bon Sant Joan. Adeu. Endavant les ratxes! Això és Can Pixa, un podcast de cultura popular creat per Can Galta i la Lira, 2 equipaments situats a Sant Andreu de Palomar, dedicats a la creació, difusió i conservació de la cultura popular. Això és Can Pixa.